Benvinguts al nostre espai de l'entrevista en un cicle que hem iniciat amb els regidors i regidores que des d'aquesta legislatura ocupen un seient al saló de plenaris de l'Ajuntament i que tindran responsabilitats al llarg d'aquests pròxims 4 anys. Avui hem convidat al nostre estudi a Carmen Fuster, és la nova regidora de Polítiques Educatives i Benestar Social. Senyora Fuster, molt bona vesprada. Bon, bona vesprada. Gràcies, gràcies per acompanyar-nos. Bueno, senyora Foster, vostè prové del món de l'educació, actualment encara és la directora de l'Institut Irán-Loblán de Gandia, així que el primer que, que el voldria preguntar-li és per què ha decidit donar el salt a la política en primera línia? Perquè vostè sí que ha estat assessora en diversos estaments, en diversos organismes en matèria educativa, però no ha estat fins ara en aquesta primera línia política. Per què? Doncs pues realment va ser una sorpresa total per a mi, però vull dir perquè m'ho va demanar l'alcaldessa la, Diana Morán, i me va demanar d'una forma que va ser impossible negar-me. Per què va ser impossible negar-me? Perquè Diana Morán, la nostra alcaldessa, s'ha dedicat plenament a, a, al nostre centre, al Tirant lo Blanc, com s'ha dedicat a tots els centres. Entonces, jo estic molt agradida. Entonces, quan me va dir, mira, tinc aquest projecte, vull llançar la FP, hem de treballar molt bé la formació professional, va ser incapaç de dir que no. Però la veritat és que és un repte molt gran per a mi, perquè és veritat que he estat en educació, he ocupat diferents càrrecs de responsabilitat, però mai he estat en política. Mm -hmm. I entonces per a mi és una cosa que ara tinc que assumir-la. Com diu l'alcaldessa, has de passar de mentalitat de directora a mentalitat de regidora. I costa, però bueno, un poquet a poquet ho aconseguirem. Això l'anava a dir, tot i que vostè ha estat assessora, va estar d'assessora eh, fa unes quantes legislatures quan l'Iduvina Gil estava al front d'educació, ha estat també la Generalitat... Eh, com canvia? Quines diferències ha detectat ja, encara no fa ni dos mesos que està treballant com a regidora, però de ser assessora a ser regidora, quins canvis substancials hi ha? Totalment ha totalment perquè tu com a, com a assessora tu vas mm, facilitant la tasca de la teva regidora no? i vas, fas aportacions eh, intentes eh, complir els objectius que hem marcat de manera consensuada en la teva regidora però la regidora està exposada una assessora no està exposada i ocupa carrers com he dit abans de responsabilitat però mai ha estat exposada a l'opinió pública mm -hmm. i això és una cosa que me preocupa jo no soc persona d'estar en els mitjans i no m'agrada molt encara que eh, la gent de vegades diu no sembla, bueno, pot no semblar, però no. I això és una de les coses que més me preocupa. No és fàcil no estar no és exposada a l'opinió no pública. Eh, de repente eres una persona coneguda allà on vas, i per a bé i per a mal, suposo. Efectivament, uh -huh. així no és. Bueno, continua amb l'àrea d'educació. Vostè està al front de la de polítiques educatives, eh, tot i que coneix mon, ah. eixe molt, eixe, món educatiu com a regidora, què és el que més li preocupa en aquests moments de l'àmbit educatiu a Gandia? Com a regidora el que més me preocupa és marcar els objectius adequats. Jo ara he de marcar uns objectius adequats que milloren tots els estàndards de qualitat de totes les àrees que vaig aportar. Perquè polítiques educatives abarca des de les escoletes infantils, eh, primària, secundària, batxillerat i formació professional. Llavors, el que més me preocupa és marcar-me durant aquests quatre anys els objectius que de aconseguir per incrementar aquests estàndards de qualitat i després definir quines accions vaig a realitzar per a poder complir aquests objectius. I és una cosa que estic ara, estic dissenyant ara en aquests moments de dir que aquest objectiu és el que necessita la ciutat com a ciutat i llavors he de encertar, i estic en ello. O sigui, en ello de cada centre proposta. en particular, de cada escoleta, vol marcar un poc una... No, no, no. Jo vaig a treballar de forma global, Genèrica. mirant els interessos de la ciutat. Per exemple, les escoletes jo no vaig a preocupar-me, que sí que anem a fer-ho perquè tu tens set escoletes i tu vas a veure quines són les unitats de cadascuna, perquè cada barri té les seves peculiaritats. Ara bé, jo el que vaig a veure és la globalitat de les set escoletes i veure de quina manera hem d'incrementar aquests estàndards de qualitat de manera que repercutisca en les pares i mares que porten els seus xiquets allí en un ensenyament de qualitat. Dessinant tots els nivells. Ja per davant, no, no que senyora Fuster, ja per davant, moltes obres de remodelació o inclús de construcció de centres educatius a través del pla edificant. Dos qüestions en aquest aspecte. Li sembla bé, d'una banda, aquesta fórmula que ha, bueno, que ha creat la Generalitat de que les, els ajuntaments tenen les competències per a fer aquesta obra, després eh, eh, ho abona l'administració autonòmica, però és l'Ajuntament el que pren la decisió. És una fórmula més àgil? És millor? Eh, és un problema afegit a una administració local? Tindre que fer-se càrrec de les obres de construcció de nous centres educatius o de remodelació? L'Ajuntament de Gandia, el govern actual, està demostrant que sí que és una fórmula adequada perquè l'Ajuntament de Gandia, des del primer moment, es va fer càrrec, va assumir aquestes competències, en el moment que les va tindre delegades, ha actuat, i està actuant, en jo, que fins ara, tot el que s'havia establert en les diferents fases que, que van delegant les competències, tot està fent-se. Jo penso que sí, perquè la Conselleria en aquests moments no donava abast, anava molt lentament, passaven les legis mm. legislatures, ja havien fet set, vuit centres, i nosaltres anem a fer-ho tot. Jo penso que en el 22 tindrem molt avançat, i això va repercutir moltíssim en la ciutat i en l'educació, en, en la qualitat de l'educació, de l'ensenyament en la ciutat. I què cal esperar respecte a aquestes obres? Què veurem acabat a final de legislatura? Quins centres que estaran a la mateixa pendents d'obres eh, podrien quedar conclosos? Jo penso que estarà tot pense que estarà tot. Si no està tot, serà perquè ha hagut alguna dificultat que ara mateixa no som capaços de, de pensar que pot ocurrir. no? però jo pense que estarà tot. Val? Ara ja està tot en marxa. Les folles, que ja estava el projecte, l'altre dia van tenir una reunió amb l'equip directiu que va estar encantat, va fer alguns matisos d'algunes observacions, però van ser mínimes. El, el cap de la, de, de, de del Departament d'Arquitectura va dir que s'hi poden fer en dos mesos que no ho facin en sis. Jo trobo que està avançant-se molt ara a continuació va l'Auxia, va el tirant lo blanc, el tirant lo blanc per a finals de desembre ja estarà també el projecte tot realitzat. Jo trobo que sí, que porta molt bona marxa i serà la, la forma en què tots els centres que estan en edificant, això és 20 milions de, d'euros podran repercutir en una inversió en la ciutat. I ara el Cervantes també estrenant al col·legi a partir de setembre. Sí, que no? és preciós. Uh -huh. és sí, una per fora és molt bonic. I de per dins és una preciositat. No sé si heu tingut l'oportunitat de veure-lo, però és fantàstic. Uh -huh. sí, bueno, senyora Fuster, eh, polítiques educatives i també, per si no era poc, benestar social. Eh, <laughs> sí. Jo sí que li tinc que confessar que en converses, eh, bueno, eh, informals amb els seus antecessors de diversos partits polítics, uh -huh. tots han, han dit que és un àrea molt molt dura, molt complicada, que t'arriba a, a, a tocar anímicament, eh, fas front a situacions eh, molt dures, famílies desnonades, famílies que no tenen recursos, mm -hmm. eh, persones amb dependència que no arriben les ajudes... Eh, moralment, com va fer front a aquesta nova àrea, que per a vostè potser no és tan coneguda en el sentit que no s'ha dedicat a això? No, no la conec, és cert però compten un equip excel·lent que m'ha donat moltíssima tranquil·litat perquè l'equip de tècnics que n'hi ha, ja, ja en el mateix ajuntament com en els diferents barris, la veritat és que m'ha donat moltíssima tranquil·litat perquè jo estava molt preocupada perquè pensava no, desconeix totalment l'àrea. Però ja has començat a parlar en responsables, en Eduardo de Càritas, has començat a tindre contactes, i sí, serà dur per l'entorn, però al mateix temps jo trobo que és una oportunitat per a encloure, i no es cloure, a tota aquesta gent que està en problemes. Vull dir, tot depèn de com ho puguem veure. D'alguna manera vaig a tindre l'oportunitat de millorar la vida de certes persones, no? I en això estem. I després els responsables al el cap si parlem dels franciscans, si parlem de Càritas, si parlem de les diferents associacions o ONGs que es dediquen a tot este tema, són persones expertes i, i jo pense que ahir va ser, el que, lo que més m'atrau d'ahir és l'oportunitat de poder incloure a tota aquesta gent i poder poder fer coses per a que tinguin una vida més digna, no? Uh -huh. que al final és un dret, no? La Constitució diu que tots tenim dret sí. a tindre una vida digna, no? Sí. Pues, I tal per a... aquest motiu. jo senyora Fuster, és que l'Ajuntament és l'administració més propera i és on va primer el ciutadà a reclamar ajudes, però en aquest cas el benestar social no té totes les competències i de vegades eh, els mitjans, no només humans, sinó també materials, eh, són els que són. Amb quines ajudes compta actualment l'Ajuntament de Gandia? Són suficients per abastir tots els tipus de problemes que arriben, està a l'espera de noves ajudes, que la legislatura passada la plantilla es va augmentar. Però amb, les ajudes per amb... mai són prou, perquè quan més ajudes tenim, per les ajudes, per molt que n'hi hagi, mai, mai n'hi ha prou. No. Però sí que és veritat que les competències són de la Conselleria d'Igualtat. Sí. I, i inclusió social, i sí que és veritat que en aquest moment s'està apostant d'una manera molt important. I l'hem passat, eh, o, o la legislatura passada, hem tingut moltíssimes ajudes per allò que he pogut comprovar i pel que he pogut observar, i està fent-se. Sí, ara mateix hem, hem, hem rebut les la subvenció d'un programa que es diu Incorporat, mm. i són 133.000 ajudes. 928 euros, i això significarà la, la inserció laboral de tres escoles i dos educadors. A més, beneficiarà a 120 persones no? a través d'una sèrie de cursos i tallers per a poder eh, accedir a la inclusió d'aquestes persones, per a poder accedir més que res a la seva ocupabilitat i a tenir un treball i a poder millorar la seva vida. A més de, de llocs molt concrets del barri de Beniopa i de plaça Elíptica si Exacte. no m'equivoque. Exacte, efectivament uh -huh. barri de Benioca i plaça Elíptica uh -huh. però el que estava destinat a estar uh -huh. sovint. La dependència també és l'assignatura sempre pendent, sempre hi ha famílies esperant aquestes ajudes que no arriben. No sé yeah. què espera vostè en esta legislatura? Millorar, sempre millorar, però és complicat perquè ja he dit, les competències les té la conselleria tot depèn de l'objectiu que marque la conselleria, nosaltres estem en funció d'això, però trobo que estem en un moment en els temes d'inclusió i d'igualtat, en un moment bo Vale, eh? Eh, jo penso que, que està fent-se un gran esforç i estem vivint una de les èpoques millors en aquest sentit. Encara queda molt per fer, però bé, bueno, lluitarem per anar fent. Per cert, en aquesta en legislatura, Benestar Social i Educació ocupen el mateix espai, no? Estan en el mercat municipal, s'ha traslladat sí, educació des del sí. carrer Tossal, està tot sí, integra la Sí, perquè jo pensava que així era una forma més fàcil de treballar, vale? més fàcil per a mi perquè l'educació estava molt bé on estava i polítiques socials o serveis socials està molt bé on està. Però vaig prendre la decisió de que si, pel que he si jo he que manejar-me molt, en un moment que vaig, ara mateix ja vinc d'allí, doncs ja parlar parlat en educació, parlar-ne en polítiques socials, en serveis socials, i en un moment de una, en un espai reduït, mm. doncs he pogut, trobo que podem optimitzar. Molt bé. Optimitzarem millor. Bueno, senyora Foster, què és el que més està agradant-li de moment de la seva nova vida política i què és el que menys, que ja m'ha dit un poc que bueno, l'exposició pública està costant li El sí. que més m'agrada és el meu equip de govern. Uh -huh. M'agrada moltíssim perquè m'he trobat en gent encantadora, en gent que està ajudant-me molt i m'he trobat en gent en una capacitat de servei a lo públic que tinc molt que aprendre. I entonces, en aquest sentit estic molt contenta. No? Uh -huh. Després tinc una alcaldessa que jo la mire i pense, mare meva, lo preparada que està, lo clar que té els seus objectius. En tot una líder que té molt clar cap on va dona moltíssima seguretat. I claro. en aquest sentit estic molt contenta. ¿Qué es lo que menos me agrada? Pues lo que comenta Tabán, la exposición pública. però eso va eh, per la misma manera de ser. También. No, y por la manera de ser y, y, que no, no, no me agrada. A mí me agrada trabajar, mm. pero todo lo demás... Pasar ya mediciana... desapercebuda, ¿no? ¿no? Eso será un poco difícil a partir de ahora. <laughs> me costó una miqueta, però bueno, ens adaptarem a adaptar conforme mm. segur, en tot conforme anem avançant segur que sí, bueno, pues li desitgem moltíssima sort des de Ràdio Gandia i des de Telesafor, ja sap que té les portes obertes quan vull. gràcies per acompanyar-nos i benvinguda a esta nova vida política, moltíssimes gràcies és un plaer